Gràcies, molt honorable presidenta. Dispensi que m'he avançat una mica abans de pujar. Senyor Viñuales, no barregem les coses. Jo li he parlat que tenim un problema amb el català de justícia i no ho he imputat a que no hi hagi transparència judicial a Espanya. Ho he dit que el que farem és treballar per trencar inèrcies, per sortir de la comoditat, que no ens podem quedar dient és que no surten sentències en català si no hi posem de la nostra part a fer pedagogia dels recursos que tenim. No té res a veure amb la transparència judicial o amb la separació de poders, que sí que afecta i molt a l'estat espanyol, però que no ho dic jo, ho diu l'informe Greco anualment i vostè ho sap, això. I també ho sap el govern espanyol. O també ho diu l'informe del Consell d'Europa recentment dictat, on posa en evidència la persecució política que hi ha hagut a Espanya en els líders polítics. Per tant, això no ho dic jo, ho diuen tercers imparcials i any rere any treuen les vergonyes a l'estat espanyol. I això també s'ho han de poder sentir i ho han de voler rectificar. I encara estem amb el Consell General del Poder Judicial parapetat i sense poder-se renovar. Començant pel seu president, que no dimiteix, per facilitar-ho, per exemple. Per tant, les mancances són greus. I malgrat tot, la justícia a Catalunya l'anem tirant endavant amb les competències del departament perquè les exercim. L'únic que demanem és que l'acord de traspassos es compleixi. Un acord de traspassos que diu teniu la competència i quan vosaltres el que feu sigui construir equipaments, nosaltres us els abonarem. Conxo, doncs aboni'ls. I a més, actualitzi criteris, perquè tenim uns criteris del 2015 que no contemplen, atenció, la digitalització. Per tant, el que ens volen pagar és les obres, com si estiguéssim al segle XX, i no tenen en compte la despesa que hem fet amb tecnologies de la informació i de la comunicació en els jutjats de Catalunya, on les coses es fan, que no es fan del tot bé, però segurament, com a tot arreu, i convé fer més pedagogia a l'hora de poder fer servir el que és les noves tecnologies o les tecnologies de la informació, perquè ja no són noves tecnologies. I el fet de les beques, li vaig anunciar que ho faríem en la compareixença que vam tenir aquí al Parlament, i de fet ho estem fent. Igual que també li vaig dir que la mediació seria un puntal, perquè no podem fiar-ho tot a que la justícia pugui tenir jutges que no marxin i, per tant, hem de poder tenir temps de convocar aquestes oposicions i hem de poder tenir temps que aquests jutges a Catalunya s'hi puguin quedar de forma permanent. Mentrestant, hem d'aprofitar les eines que ens donen, com per exemple serien els mecanismes de resolució alternativa de conflictes, la mediació i l'arbitratge, per posar-los a l'ordre del dia, per prestigiar-los, per pagar millor els seus professionals i perquè la ciutadania vegi que acudir a la mediació és ràpid, és eficient i és positiu, perquè aquella relació que s'arregla o que s'acorda a través de la mediació és molt més fàcil de recuperar que no pas aquella que sentencia un jutge amb un verdicte de culpabilitat o de sanció amb una de les parts. Per tant, com li deia, ajudi'ns a que es compleixin els acords de traspassos. Faci'ns fàcil el fet de poder exercir les nostres competències, perquè al final la col·laboració institucional i el funcionament de l'Estat que vostès estan contents de tenir, que és aquest Estat de les comunitats autònomes, pugui tenir raó de ser i quan diuen que som l'Estat més descentralitzat, diguin sí perquè a més és l'Estat que millor reconeix el finançament de les competències transferides. Per tant, hem de treballar amb això i hem de fer política del dia a dia com el que pretén fer aquest govern a favor de tots els ciutadans, siguin o no independentistes, i poder posar-los de la banda de la ciutadania quan en aquesta li manquen recursos per l'administració de justícia. La nostra feina és demanar al conseller d'Economia, com ho fem, que pugui incrementar la partida. La seva és ajudar-nos, tal com farà, de fet, la consellera valenciana del Partit Socialista del País Valencià, que es va posar al costat a l'hora, sense dubte, de reclamar les taxes que realment se'ns deuen. Això és fer front comú, perquè una cosa no treu l'altra. Poder prestar una bona justícia als nostres administrats passa per una justícia ben financiada i per la lleialtat institucional en matèria de finançament, que es compleixin els traspassos per poder donar aquest millor servei que volem. I el fet que sigui jutges i fiscals o lletrats de Catalunya, que ningú s'esveri, no és política, és treballar per la descongestió. Que és política, és bona política al servei del ciutadà? Segur, però no podem evitar no fer-ho o no podem deixar de fer-ho perquè de continuar aquests buits, vostè ho ha reconegut, a les instàncies judicials, ens fa que el prejudici sigui molt greu per l'acumulació d'assumptes en els jutjats de Catalunya. Una justícia, com vostè bé ha dit i li reconec, àgil, és una justícia al servei també de la seguretat jurídica i del progrés social i econòmic, que ha estat definitiva pel que treballem i segur que ens hi trobarem. Moltes gràcies. Thank you.